Jo tinc diferents pregs i preguntes. La primera pregunta va per a la regidora de l'àrea de cultura i va en relació amb el Naturfest. Des del grup municipal de Compromís ens agradaria saber on han anat a parar els diners recaptats a dit festival i si se sap quina quantitat s'ha recaptat tant en aquesta edició com en l'anterior. Després, tenim diverses qüestions urgents sobre el nou procediment de matrícula de l'escola d'estiu, ja que ha generat molta preocupació entre les famílies i així ens ho han fet saber. La primera va sobre l'ordenança i la seguretat jurídica. Si ens podria explicar per què la nova ordenança va eliminar la regulació detallada del procediment d'inscripció, substituint-la per un sistema de sorteig i quins informes jurídics avalen aquesta decisió que genera tanta inseguretat jurídica. A més, resulta un poc contradictori que per al campus jove no es gasti el mateix sistema de matrícula. Ara, el més ràpid, enviant un mail, obté la seva plaça en dit campus. L'altra pregunta va sobre la cobertura de necessitats especials i conciliació. Atès a la manca de places i el sistema de sorteig, ens podrien confirmar si s'han reservat algunes places específiques per a famílies en situació de vulnerabilitat o necessitats especials. Altra pregunta sobre el retard en la comunicació. Com valoren el fet de que fins al 4 de juny les famílies no sàpiguen si tenen plaça, deixant un marge irreal per buscar alternatives, i si són conscients de que moltes famílies ja han hagut de buscar opcions no municipals davant aquesta incertesa. Altra pregunta sobre la suficiència de places i el sorteig en si. Amb 220 places oferides i 292 sol·licituds, és obvi que 72 xiquetes i xiquets es quedaran fora. Considerem que 220 places són suficients per a la demanda existent en Godella i per què, sabent aquesta informació, no s'ha optat per una major inversió i, per exemple, durant la pandèmia, utilitzant les dues escoles públiques, i sí que es va assegurar aquestes places i en lloc d'un sorteig que deixa tantes famílies sense servei. Després, altra pregunta sobre la gestió dels germans i les germanes en el sorteig. Segons la informació del sorteig que hem rebut, sembla que la promesa de tractar els germans com a unitat familiar no s'ha complert, assignant-los números de sorteig individuals. Poden aclarir com s'ha gestionat la inscripció de germans i germanes per garantir que no es queden separats? I després era un prec sobre l'empatia i la flexibilitat. Preguem que mostren una major empatia cap a les famílies de Godella que han expressat les seves preocupacions i han suggerit canvis, que ens consta, i si consideren la possibilitat de revisar aquest procediment per a futures edicions, atenent les demandes i el malestar que s'ha generat. I després l'últim prec en aquest tema és sobre la manca de consideració de l'experiència prèvia. Preguem que si ens pot explicar per què s'ha cedit prescindir de l'experiència i el coneixement que Compromís ha tingut en la gestió de les escoles d'estiu des del 2019 fins al 23, període en el que es va millorar la qualitat de les activitats, la professionalització del personal i es van ampliar serveis com el campus o l'atenció de xiquetes i xiquets de 2 anys. Lamentem profundament que se'ns hagi menyspreat en un tema tan important per a famílies i des d'ací dir-li que compta amb la nostra ajuda si la necessita, només ha de dir-ho i estarem encantades de fer-ho. I l'últim prec és per a l'alcalde. El veïnat que viu als voltants de l'estació del metro de Godella ens ha fet aplegar al grup municipal de Compromís queixes en quant a brutícia, soroll a altes hores de la matinada i malestar que senten cada vegada que han d'eixir o entrar a les seues cases, sobretot de nit, ja que la manca d'il·luminació és notòria, com a molts dels nostres carrers, i preguem que es prenguen les mesures pertinents com posar papeleres, llums, neteig habitual, i encara que aquest espai siga propietat de la FCV, són els nostres veïns i veïnes qui viuen aquesta situació. Ja està.